No te pots ser perfecte, Manel, i avui hem de començar els esports amb males noves. Sí, però bé, dèiem abans, això és un esport, no sempre pot guanyar, Rafael, qualcuna que em perdi. Nadal ha paït durant tot el dia d'avui l'eliminació al torneig que reuneix els millors tenistes del món. La derrota d'ahir davant Davidenko ha acabat en les aspiracions del manacorí de poder guanyar el màster i recuperar el número 1 mundial. Rafael Nadal no podia amagar la decepció en caure derrotat davant Nicolai Davidenko en dos sets. És la segona desfeta en dos dies i significava l'adeu a les semifinals de la Copa Master. El manacorí va mostrar-se lluny del nivell que ens té avesats, sobretot amb un primer set al qual no va entrar en joc en cap moment. Davidenko, molt més agressiu i amb més confiança, el va treure de la pista a base de cops de tots els colors. El 6-1 deixava ben clar el domini del rus. El segon set ja va ser una altra història. Tot i que Davidenko duia la iniciativa i semblava que Nadal anava perdut, el rus va baixar el to físic i va començar a fallar cops. Nadal ho va aprofitar per ficar-se dins el partit. Els dos jugadors s'intercanviaven breaks i la confiança del manacorí feia preveure que s'enduria el set. Però Davidenko va saber patir damunt la pista i treure alguns cops magistrals per forçar el tie-break. Allà també va saber remuntar un 3-1 per endur-se el set i el partit. Nadal se n'anava amb la segona derrota al màster i deia adeu a les opcions de jugar semifinals. Ara li queda un tràmit davant Djokovic i pensar ja en el seu darrer gran objectiu de l'any, la final de la Copa Davis.